Hola Club del Vi, us presento el vi del mes de desembre. És un vi de Ribera de Duero, es diu Vizcarra i és l'anyada 2019. Està elaborat amb tinta fina, que és el Tempranillo, a la zona de Ribera del Duero, i és un celler que s'ubica a la Ribera de Duero de part de Burgos, frontera amb Valladolid. No està molt lluny, diguem, de la zona amb més prestigi de Ribera de Duero. Com us deia, 15 mesos de criança. És un Tempranillo 100% amb un raïm madur, concentrat, fruita vermella, fruita negra, i amb un taní i una estructura bastant present. Sí que és veritat que és un vi que podeu consumir ara, sí que és veritat també que seria per plats elaborats, carns de caça, plats de cullera, però també podeu deixar-lo un parell d'anys tranquil·lament per disfrutar-lo. Ja sé que és difícil esperar, però bueno, teniu aquestes possibilitats, d'acord? I també comentar-vos, és desembre, ens agrada fer detalls i per gaudir més de les festes doncs us proposem i us regalarem, veniu, pregunteu, per si ens oblidem, intentarem que no, un obridor de vi vinoteca perquè disfruteu de les festes amb nosaltres, d'acord? Salut i bones festes!